Som Energia, per mi, el que la defineix és la missió i són els valors, la manera de fer les coses, la transparència i l'ànima, per mi, són les persones sòcies. Les persones que des de l'inici creien en Som Energia i van apostar-hi sense saber molt bé què en sortiria. Avui celebrem la festa dels 15 anys amb cooperatives amigues, empreses amigues, Suara, Bacus, La Fageda i moltes altres que segur que em deixo. Persones sòcies, persones que han passat pel Consell Rector, per la intervenció de comptes, l'equip tècnic, en definitiva, tots els amics i amigues de Som Energia. Cuando veo a dónde ha llegado Som Energia en estos años, me siento muy orgullosa por las socias que fundaron la cooperativa, por las socias que se han unido, por las que se han querido presentar a los órganos de gobierno, por esta fuerza que entre todas hemos hecho. Muy orgullosa y con mucha confianza en nuestras fuerzas. El meu missatge per a la gent que ha fet Som Energia que és avui seria que gràcies per creure-hi des del principi, gràcies per la constància, pel compromís, per la confiança i dir-los que sense vosaltres Som Energia no seria avui el que és. El camí per arribar fins aquí jo sé que no ha estat fàcil del tot. De 4 hippies amb unes ganes molt tontes de produir-se la seva pròpia energia i no dependre de l'oligopoli a ser 87.000 sòcies i més de 9.000 empreses, la cooperativa elèctrica més gran de tota la Unió Europea. Déu-n'hi-do, efectivament. Un aplaudiment per vosaltres. Comunitat, cures, comissions, estructures no jeràrquiques, programari lliure... Segurament no ho sabíeu, però atenció a la dada, Catalunya és l'únic lloc del món on s'han registrat casos de gent que ha engendrat, parit i destetat fills durant la mateixa assemblea. Per mi, el repte que ve en el futur de Som Energia és seguir creixent, perquè si volem una transició energètica i que estigui en mans de la ciutadania, hem de ser quantes més millor. I per mi el repte és créixer i mantenir l'essència que ens va fer crear Som Energia i que les persones estiguem al centre i el projecte continuï sent el que és ara, però amb més gent. En el context actual, a Som Energia li toca assumir la responsabilitat que té, que és una responsabilitat sobretot social. La nostra missió té una voluntat molt específica, que és transformar el model energètic i no implica només això, també és un canvi social i per tant a Som Energia li toca posar-se a assumir aquest vestit i aquesta responsabilitat. El modelo cooperativo aporta a la transición energética algo que hace que no dejemos atrás a ninguna persona y eso es la gobernanza democrática. Con gobernanza democrática nos aseguramos de que todos vamos en la misma línea y que la transición energética no es solo de la energía, sino que es también justa. Es que usted ha de formar parte. ¡Vull ser sòcia! Es muy sencillo, ¿vale? Lo que tiene que hacer es dir-li que no a tothom. I a nosaltres que sí. Y ahora le hago una som instal·lació, ¿vale? Y luego me da un som café, porque si no, no tendré Som Energia. Doncs jo em sento molt orgullós per tot el camí que hem recorregut, amb molta gratitud i amb molta esperança per continuar construint el que hem fet fins ara. Que continuï mantenint la missió i l'essència i continuï transformant el model energètic en mans de la ciutadania, un model distribuït, posant les persones al centre. És a dir, que la transició energètica és possible des de l'economia social. El que sento personalment en veure-ho és molt d'orgull. Jo fa 10 anys que estic a Som Energia, gairebé tot el viatge. Aquí he crescut professionalment i personalment i sento molt de respecte per aquest projecte, per totes les persones que en formen part i crec que és la força que li donarà com a mínim 15 anys més. Deseo para el futuro de Som Energia y en general para el del mundo que seamos más personas en la línea de la transición energética justa y más personas decreciendo.